4. 2. Els jugadors més petits del club de futbol Mirasol Baco no han perdut el temps durant l'estat d'alarma i han intentat mantenir el ritme d'entrenament des de casa, tal com podem veure en els vídeos que l'entitat ha difós a les xarxes socials. Vestits en l'equipació del club, podem veure en aquests vídeos com els jugadors de l'Alevia i els integrants del Benjamí, femení i masculí no han deixat de practicar el seu esport favorit, tot i el confinament. Si voleu veure més vídeos, en trobareu al perfil de Twitter del Mirasol Baco, @cefumirasolbaco.